Sovint parlem de la nostra ment com si es tractés d'un tot únic, però en realitat està dividida en diverses dimensions fascinants: el conscient, el subconscient i l'inconscient. Però quines són les diferències? La part conscient és com el director de l'orquestra. És allò que estem vivint i pensant de manera activa en aquest moment. Per exemple, quan estàs escoltant aquest vídeo ara mateix i reflexionant sobre el que et dic, estàs utilitzant la teva ment conscient. El subconscient, per altra banda, és com un arxiu, constantment actiu però en segon pla. És on es guarden les teves memòries recents, hàbits, pensaments automàtics. Quan agafes el telèfon sense ni pensar-hi o recordes una cançó sense voler, és el teu subconscient el que està treballant. Finalment, tenim l'inconscient, i aquesta part és molt més profunda. És com un gran magatzem amb records antics, experiències emocionals, fins i tot pulsions que naturalment no tenim consciència de que existeixen. L'inconscient influeix en les nostres decisions. No en som conscients, d'aquí el seu nom. En resum, la nostra ment funciona com un iceberg. El que veiem a la superfície és el conscient. Just a sota hi ha el subconscient, més accessible, però encara fora de la vista. I a les profunditats tenim l'inconscient, que mou els nostres fils d'una manera misteriosa i molt poderosa. Què en penses? Has notat com aquestes parts de la ment es manifesten en el teu dia a dia? Segueix-me i aviat ens endinsarem en els secrets de l'inconscient.